Hola, benvingudes i benvinguts una setmana més al canal del Mas de les Garroferes. Esta setmana amb un vídeo molt especial per dos motius. El primer motiu i principal és perquè és el primer vídeo que gravem com a millor youtuber en valencià, un premi que ens van entregar des de la Claveguera i Poblet Info farà 3 setmanes a una gala que es va celebrar a València i vos deixem l'enllaç ahí baix per a que la pugueu veure sencera i que ens ha fet molt de comboi perquè no ens esperàvem per a res ser els guanyadors d'este superpremi. Estem molt pagats. I la segona raó és perquè és Nadal i en el vídeo d'avui anem a ensenyar-vos com es fa el torro d'Amela, el torro que fem casolà nosaltres. Si voleu saber com es fa este torro, podeu acompanyar-nos. Vinga. Jaume, on anem? Per a què? Estem al Fort de Rosa i Fran i anem a comprar el xocolate blanc i negre per a fer el torro. Este és el forn, tot decorat de Nadal. Jaume ja està dins, no s'ha pogut esperar. Anem. Ara t'avellis una canya? Mira, què venim a comprar? Mira, això venim a comprar, Jaume. Això d'ahí. Ho veus? El xocolate. Blanc Sí. o negre? Quin vols? El blanc. Blanc? Un de cada. Un blanc, un negre i un en llet. Vale. Sí? Mira, Sí. quin és el de llet. Mira, el més negre és negre, el blanc és blanc i el que és marronet és Ai, en m'ha llet. caigut el blanc. Mireu, però ja te l'està traient rosa. Mireu. Has vist, Jaume? Ja el tenim. Este se diu Marcona. Que bona. La recepta és molt senzilla. És la mateixa que la del codonyat. Pes per pes. Si tenim mig quilo d'armeles, hem de posar mig quilo de xocolata. I això és el que hem fet. Pesar les armeles perquè el xocolata ja venia prèviament en bossetes de mig quilo. Aleshores,
només cal fondre el xocolate, afegir les armeles, mesclar-ho i posar-ho en un motlle. En este cas hem utilitzat com a motlle diferents recipients. L'ideal seria tindre tots els motles com el de fusta, però com no és el cas, doncs hem improvisat una miqueta. Després només cal repetir el procediment amb tot el xocolate que vulguem. Este torró és diferent perquè és de caramel i s'ha de fer posant mig quilo de sucre amb una tasseta d'aigua, deixar que el caramel arribi al seu punt òptim, afegir les armeles i repetir el procediment, posar-lo en un motlle. I en este cas s'ha d'aplanar ben planet amb un paper, perquè si intentem fer-ho sense paper el que passarà és que se'ns apegarà constantment a l'utensili que utilitzem per aplanar-lo. I este és el resultat final. Esperem que us hagi agradat molt el vídeo i que passeu unes bones festes, un bon Nadal i, per descomptat, que tingueu un molt bon any 2023.
Nosaltres continuarem fent vídeos per a presentar-nos l'any que ve de nou a youtuber valencià de l'any. Adeu!